25 imatges sobre la història de Catalunya. Desè lliurament. Número 1. Una fotografia de la Marina Ginestar durant la Guerra Civil Espanyola. Número 2. Una reunió social entre Salvador Dalí, Francisco Franco i l'esposa del dictador, la Carmen Polo, anys 70 del segle XX. Número 3. Una imatge d'una penya ultra del Futbol Club Barcelona anomenada Els Bojos Nois. Número 4. L'estat en què va acabar la població d'Agramunt després d'un bombardeig. Any 1939. Número 5. Una manifestació en pro de la independència de Catalunya a Brussel·les, 7 de desembre de l'any 2017. Número 6. La celebració de la plantilla del Club Joventut de Badalona a l'aconseguir la primera Copa d'Europa de bàsquet per part d'un equip català. Any 1993. Número 7. Reedició del govern tripartit, ara conegut com a Govern d'Entesa, entre els partits Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit Socialista de Catalunya. Any 2006. Número 8. Una fotografia d'un dels primers models d'una senyera estelada. Principis del segle XX. Número 9. La portada original del llibre Homenatge a Catalunya, escrit per George Orwell. Número 10. Una dona en el primer dia de collita del blat a la població d'Agramunt. Any 1936. Número 11. Una imatge de la plaça de Catalunya de Barcelona a l'any 1939. Número 12. Voluntaris de la població de Caldes de Montbui al quarter del Bruc per anar al front d'Aragó. Estiu de l'any 1936. Número 13. L'estat en què es trobava el túnel de Viella als anys 50 del segle XX. Número 14. Inauguració del pont sobre el riu Besòs, juny de l'any 1944. Número 15. Un transport públic de la línia Ebre-Gandesa, principis del segle XX. Número 16. Un esquelet trobat a les restes romanes d'Empúries. Número 17. Dos policies nacionals agafant pel cabell a una votant de l'1 d'octubre de l'any 2017. Número 18. Un home s'emmanilla a una porteria del Camp Nou enmig d'un Barça-Madrid en protesta del transvasament de l'Ebre. Any 2002. Número 19. La ciutat de Lleida, després d'un bombardeig per part de l'aviació franquista. Número 20. El col·lapse a l'aeroport de Barcelona organitzat pel Tsunami Democràtic. Any 2019. Número 21.
Una imatge d'un jove Pau Casals. Número 22. L'enginyer Francesc Bonet amb el seu vehicle patentat de propulsió per motor de combustió, any 1889. Número 23. Una imatge del judici en contra del govern de la Generalitat de Catalunya per haver realitzat el referèndum de l'1 d'octubre de l'any 2017. Número 24. Una instantània de 3 candidats a la Generalitat de Catalunya abans d'un debat polític. I número 25. 2 generals franquistes desant una senyera estelada com a símbol de la fi del moviment independentista a Catalunya. Principis dels anys 40 del segle XX. I fins aquí aquest desè lliurament de 25 imatges sobre la història de Catalunya. Si el vídeo t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa'm un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. I com sempre, deixeu-me recomanar-vos les meves 2 primeres novel·les, 13 i Els existencialistes. Les trobareu a Amazon, en e-book i en edició de butxaca.